deixaven de riure. Molt bon dia i molt bona diada a tothom. Molt bona diada i benvinguts i benvingudes a Santa Coloma, ciutat bressol del moviment obrer. Se sent? Sí? Doncs deia, moltes gràcies per ser avui aquí amb aquest sol, en aquest moment de retrobament, en aquesta diada. Deia, benvinguts i benvingudes a Santa Coloma, aquesta capital del moviment obrer, aquesta capital de la lluita antifranquista, aquesta ciutat de Lluís Hernández, el primer alcalde del SUC. Vagi per ell la nostra memòria i el nostre reconeixement i agraïment. Benvingudes i gràcies per acollir-nos a Can Zam, símbol de cultura i de mestissatge d'aquesta Catalunya mestissa que ens representa avui a tots nosaltres. Benvinguts i benvingudes a l'11 de setembre amb Catalunya en Comú. Ens trobem avui aquí en uns moments històrics. Fa molt de temps que estem vivint moments històrics. Moments històrics vol dir que són moments intensos, que són moments importants on estem tenint debats profunds com a país, on ens estem preguntant pel nostre futur. També vol dir que són moments complexos i que són moments difícils. Moments difícils on totes nosaltres ens preguntem cada dia què podem fer per avançar en drets i llibertats, com podem fer millor la nostra feina allà on ens hagi tocat estar. Per això deixeu-me que avui no faci, diguem-ne, un míting clàssic o que no repassi el nostre programa o el nostre ideari, sinó que faci algunes referències, algunes reflexions sobre aquests moments que estem atravessant ara mateix a Catalunya. Per una banda, primer deixeu-me que parli com a barcelonina i com a alcaldessa de Barcelona amb aquest duríssim atemptat que hem patit fa poques setmanes al cor de la nostra ciutat, a les Rambles. Un cop més, el nostre pensament més tendre pels familiars de les víctimes, per les persones ferides i especialment per aquelles que encara estan als hospitals recuperant-se. Deia efectivament que són moments durs i difícils i en part ha estat per aquest cop duríssim que hem patit com a ciutat i com a país i com a humanitat, amb aquest acte de barbàrie, aquest acte de terror, d'odi irracional, difícil, per no dir impossible, de comprendre, que ens ha fet molt mal i que ens ha fet una ferida oberta que trigarem molt en cicatritzar. No obstant, malgrat la duresa, la brutalitat d'aquest cop que hem rebut, li hem pogut fer front, i li hem pogut fer front, crec que puc dir que molt bé, gràcies a la gent, gràcies a la ciutadania. I un cop més, com a barcelonina i com a alcaldessa, vull donar les gràcies a la gent de Barcelona i de tota Catalunya que ha sabut estar molt a l'alçada, que ha donat una resposta unànime, forta, valenta. Amb una resposta ciutadana exemplar. Evidentment, la resposta del moment més complicat, el moment de les Rambles, en el lloc més terrible, en el moment més difícil, tota la gent, la dels serveis públics, d'emergències de seguretat, d'emergències de sanitat, de bombers, de tots els que van poder atendre les víctimes per salvar vides en el moment sense pensar en la seva pròpia seguretat, però també dels veïns i veïnes de la Rambla, també dels comerciants que van obrir les seves portes per refugiar a centenars i centenars de persones, també dels hotelers que van obrir els hotels, també dels taxistes. És tota una societat la que va estar més que a l'alçada, la que va donar el millor de si mateixa, la que ens va marcar el camí, va donar la pauta a les institucions de quina és la ciutadania que tenim i com hem de treballar per estar a la seva alçada. Amb aquest atemptat volien dividir-nos, volien crear-nos por, volien
que busquéssim culpables entre els nostres veïns i veïnes i no ho han aconseguit. No ens han doblegat, no hem tingut por, gràcies a la resposta ciutadana hem sortit com un sol poble, divers, però més unit que mai, hem sortit als carrers de Barcelona i hem cridat junts i juntes que no tenim por. I és gràcies a aquesta resposta... És gràcies a aquesta resposta que, malgrat el cop duríssim que hem rebut, ens hem sabut valentes, ens hem sabut fortes i hem sabut que podíem enfrontar tots els reptes que puguem tenir per davant perquè hem sabut estar a l'alçada segurament d'un dels moments més difícils en dècades que li ha tocat viure tant a Barcelona com a tota Catalunya. I aquest record i aquesta memòria de com ha sabut la ciutadania respondre a un moment tan dur i tan complicat és una cosa que ara no hem de deixar com un episodi del passat, sinó que l'hem de tenir més present que mai. L'hem de tenir sobre la nostra pell, l'hem de tenir en el nostre cervell i en el nostre cor. Perquè el que ha fet la ciutadania quan des del mateix dia següent de l'atemptat ha sortit massivament al carrer i ha cridat com una sola veu «No tinc por», el que ha fet no és només, com a vegades s'ha volgut presentar, una resposta emocional, una resposta sensible, una resposta per superar el xoc en el que estàvem tots plegats. És molt més que això, ha estat una resposta política amb majúscules, ha estat un missatge d'empoderament ciutadà, ha estat un missatge de que més que mai defensarem els nostres valors, Barcelona com a ciutat oberta al món, Barcelona més diversa que mai, Barcelona com a ciutat de pau i de drets humans, Barcelona com una ciutat unida, valenta, que mai es doblegarà davant d'aquells que vulguin sembrar l'odi, la por o l'enfrontament entre nosaltres. I deia que aquest missatge polític, no només emocional, sinó polític, profund i poderós, aquest missatge necessitem tenir-lo ben present, també per tots els reptes que haurem d'encarar en el present i en el futur, i també concretament per al moment que ara travessa Catalunya. Evidentment, són moments també històrics, complexos i difícils per al moment d'enquistament absolut entre les relacions entre Catalunya i l'Estat. Degudes bàsicament, un cop més ho hem de repetir, malauradament, bàsicament a l'immobilisme d'un govern del Partit Popular absolutament demofòbic, un govern del Partit Popular que pretén amagar-se darrere de jutges i de fiscals per no escoltar a la ciutadania de Catalunya. I davant d'això hi ha una justíssima indignació ciutadana. Hi ha una convocatòria de referèndum feta per la Generalitat de Catalunya per al proper 1 d'octubre. I hi ha mobilitzacions massives com les que viurem avui arreu del país i en particular a Barcelona aquesta tarda. Hi ha justa indignació i des d'aquí també vull fer un agraïment molt especial a que en aquest moment tan difícil i tan complicat, quan des de l'Estat, des del govern del Partit Popular, amagats al darrere de les trinxeres, dels tribunals i dels autos, han enviat ni més ni menys que la Guàrdia Civil a una impremta i a un mitjà de comunicació a Valls. Vergonya, vergonya d'una imatge indigna d'un estat que es vulgui dir democràtic. Vergonya. Però no només diem vergonya per aquesta imatge de la Guàrdia Civil a una impremta o a un mitjà de comunicació, sinó que també podem dir, afortunadament, moltes gràcies. Moltes gràcies a tots els veïns i veïnes de Valls que van anar davant de la Guàrdia Civil a regalar-los flors, a fer càntics, a fer bromes i a defensar la democràcia de la millor manera possible. Gràcies, veïns i veïnes de Valls. Moltes gràcies. Com dèiem, davant d'aquesta situació de immobilisme del govern de Rajoy, de covardia, perquè el que té Rajoy és covardia absoluta, no volent escoltar el poble de Catalunya que porta anys i anys manifestant-se de forma exemplar, massiva, pacífica, cívica, i davant d'aquesta mobilització democràtica i exemplar i respectuosa, l'únic que ha fet és jugar al joc de l'amenaça i de no donar cap proposta política. Davant d'això, dejadme que l'envie
un mensaje al señor Rajoy. Señor Rajoy, hoy, una vez más, habrán manifestaciones masivas en toda Cataluña, manifestaciones profundamente democráticas, respetuosas, pero convencidas de defender un derecho fundamental colectivo como es el derecho a decidir del pueblo de Cataluña. Y como alcaldesa de la ciudad de Barcelona, capital de Cataluña, frente al horizonte de la movilización del 1 de octubre y frente a las amenazas del señor Rajoy y de su gobierno, amenazas también directamente a los alcaldes y alcaldesas de nuestro país, le quiero decir que como alcaldesa tengo muy claro que mi obligación es respetar la institución, por supuesto, y sus trabajadores, sus servidores públicos. Pero respetar y proteger la institución no porque sea mía ni sea de nadie, sino porque es de todos. Y desde luego no porque lo diga el señor Rajoy. Ahora, con la misma firmeza y la misma convicción que le digo que como alcaldesa voy a proteger la institución del Ayuntamiento de Barcelona, también le digo con la misma firmeza que voy a hacer todo lo posible y desde el Gobierno Municipal vamos a hacer todo lo posible para que aquellos que quieran puedan votar el 1 de octubre en Barcelona, para que puedan expresar su opinión, para que puedan ejercer sus derechos políticos y de participación política. No nos asustan sus amenazas, señor Rajoy, no se equivoque. Protegeremos la institución porque queremos protegerla, porque es nuestra, no es suya, porque es de la gente. Pero desde luego haremos todo lo posible para que todo el mundo que quiera se pueda movilizar el 1 de octubre. Dit això, ho hem dit moltes vegades, ho direm tantes com calgui, el principal responsable d'aquesta situació de bloqueig és el govern del Partit Popular, el seu mal ús de les institucions estatals i particularment del president Rajoy. Però tampoc no hem de ser autocomplaents, hem de ser autocrítics, precisament perquè busquem solucions, perquè volem trobar propostes en positius, no podem ser autocomplaents des de Catalunya. I a Catalunya tampoc s'està fent tot bé, i això també ho hem de dir. També és valentia dir que, malgrat que la responsabilitat sigui de Rajoy i del seu govern, a Catalunya no s'està fent tot el bé que es podria estar-se fent. Ho hem vist aquests dies al Parlament de Catalunya. Ho hem vist aquests dies al Parlament de Catalunya, on hem vist uns debats que no han representat per igual a tots els ciutadans i ciutadanes de Catalunya. I això ho hem de dir clarament. Hem vist que el govern de Junts pel Sí té ara molta pressa i que intenta mostrar com una cosa senzilla una cosa que nosaltres ho hem dit sempre és objectivament complexa. Però el pitjor de tot no és això. El pitjor és que amb les presses del govern de Junts pel Sí s'hagi establert un full de ruta que el problema no és només que s'enfronti al govern de l'Estat, que això ho entenem perquè efectivament hi ha una situació repressiva per part de l'Estat que és inacceptable i allà sempre davant d'aquesta criminalització i judicialització de l'Estat sempre hi serem com a catalans i catalanes. Però el que està fent actualment el full de ruta de Junts pel Sí, amb les seves presses, que no són les presses de tota Catalunya, és deixar fora, deixar enrere la meitat del poble de Catalunya. I això no ens ho podem permetre. Això és responsabilitat nostra i això no ens ho podem permetre. El problema, ho hem dit sempre, no és que es convoqui un referèndum unilateral respecte a l'Estat. El problema és que sigui unilateral respecte a la meitat o més del poble de Catalunya. Això és el que no volem. Volem un referèndum i treballem activament des de fa molt de temps amb el màxim compromís per fer-lo possible. Però un referèndum que interpel·li el conjunt de la ciutadania de Catalunya. I Catalunya és, afortunadament, plural. Catalunya és diversa. I amb aquesta mateixa força que hem defensat i seguim defensant el dret a decidir, avui hem de defensar la diversitat, la pluralitat de Catalunya com un dels seus principals tresors als que no estem disposats a renunciar. Perquè volem una Catalunya, com deia el poeta moltes vegades esmentat per Pasqual Maragall, volem una Catalunya que sigui àgora, no que sigui temple, no on tothom pensi igual i tothom defensi exactament el mateix.
I quan també deia, que hem de fer autocrítica a Catalunya i ens hem de preguntar si no podríem fer les coses millors de com les estem fent, hem de parlar també d'aquesta necessitat que nosaltres, entre d'altres, fa molt de temps que vam posar sobre l'agenda i que ara la majoria assumeixen com a agenda pròpia, que és la necessitat de feminitzar la política. No es tracta de dir només que cal feminitzar la política, com ara pràcticament ja diu tothom. No es tracta simplement del llenguatge i del discurs, es tracta sobretot de les pràctiques. I més que mai, avui a Catalunya, a Espanya, a Europa i al món, necessitem feminitzar de veritat i no només en el discurs i en el llenguatge, les pràctiques i les formes de fer polítiques. Tal com estem ara, s'està instaurant la inevitabilitat del xoque de trenes, el llenguatge bel·licista, el llenguatge que parla de la derrota de l'adversari, el llenguatge de les trinxeres, el llenguatge del blanc i negre, i nosaltres, amb valentia, alcem la veu per dir que aquest no és el nostre llenguatge i que aquest llenguatge no ens representa. Per molt que provoqui el govern del Partit Popular i el govern de Rajoy, no hem de caure en el parany. No podem caure en el llenguatge de la polarització, en el llenguatge bel·licista, en el llenguatge de la testosterona. De veritat, hem de feminitzar la política. La gent normal, la gent comuna, la gent plural, la gent diversa, sentim dubtes. Necessitem expressar matisos. Volem una política de l'empatia, de l'escolta real dels arguments de l'altre. Necessitem més diàleg que mai, dins de Catalunya i també de Catalunya amb l'Estat. Necessitem empatia, necessitem diàleg, necessitem cooperació, negociació de veritat, real. Prou amenaces, prou llenguatge de la por. I per això, a l'espai en el que ens trobem avui, el de Catalunya en Comú, és més necessari que mai. I això us ho vull dir. Sé que no és gens fàcil i ho sé en carn pròpia. Quan hi ha polarització, quan hi ha blancs i negres, qualsevol que s'atreveix a expressar un dubte, un matís o que fa un esforç per entendre les raons de l'altre, ens diuen equidistants, ens diuen ambigus, ens diuen covards. I nosaltres diem no. Nosaltres no som de Xemón. Nosaltres no som de Xemón. Ens neguem a entrar en aquest llenguatge de la polarització i bel·licista. Per això també us vull dir a vosaltres, sigueu forts i fortes. Tenim un valor importantíssim en el nostre espai. En el nostre espai hi ha gent federalista, hi ha gent confederalista, hi ha gent independentista, i això és motiu d'orgull, no només motiu d'orgull, és un valor polític més necessari que mai pel que és la majoria social de Catalunya. És amb aquesta riquesa, amb aquesta pluralitat, que hem de construir junts i juntes la Catalunya del futur, una Catalunya realment millor, on es garanteixin els drets socials, on s'acabi la corrupció, on es conquereixin sobiranies en tots els àmbits pels nostres fills i les nostres filles. I per això, un espai transversal, plural i orgullós d'aquesta transversalitat i pluralitat és més necessari i més imprescindible que mai. Per això us dono les gràcies a vosaltres. Gràcies que esteu a tots els barris, a les viles, als pobles, defensant aquesta riquesa, aquesta pluralitat, aquests matisos, que ens diguin equidistants, que ens diguin ambigus. I vaig acabant ja, per donar la paraula als companys. Deixeu-me també que després d'aquests dies de tanta polarització, on rebem pressions de totes les bandes perquè ens definim completament en un costat, ens definim completament en l'altre, perquè ataquem els rivals com a adversaris, perquè entrem en el llenguatge de desqualificació, no ho farem. Podríem fer-ho, però no ho farem, perquè creiem fermament que s'han de canviar les formes de fer política. I deixeu-me també que quan ens diuen equidistants, quan ens diuen ambigus, una altra cosa que ens hem hagut de sentir moltes vegades aquests dies és que som covards. Perquè altres estan disposats a mullar-se fins al final i en canvi nosaltres no. I fins aquí hem arribat. No acceptem lliçons de ningú, i menys de convergents que fins fa dos dies no tenien ni idea del que era la desobediència civil. Som molta, molta la gent del poble, molta de la gent que està aquí, molta de la gent que està als barris que ens rodegen, som molta la gent
que ens hem arriscat personal i professionalment durant anys per defensar els drets laborals, fent desobediència civil per aturar els desnonaments, arriscant-nos a detencions per defensar els drets de les persones migrants i migrades. I els senyorets de Convergència, on eren? No només als despatxos, no només eren als despatxos. Els senyorets de Convergència estaven amb el Partit Popular signant les mateixes lleis que ens reprimien a nosaltres quan defensàvem els drets laborals i els drets socials. Així que ni som ni una, ni una. La valentia no és ni la irracionalitat ni fer el que et diguin els senyors de Junts pel Sí quan ells vulguin i com ells vulguin. Això no és valentia. Valentia és ser coherents. Valentia és defensar un criteri propi. Valentia és defensar la pluralitat de Catalunya, malgrat que et diguin equidistant i ambigu. Doncs sí, senyor, ho seguirem fent perquè junts i juntes som valentes i ja ho hem demostrat moltes vegades. I això també ho vull dir en positiu, perquè em vull aplicar a mi mateixa que no hem de fer el llenguatge de la rancúnia i que hem de ser constructius i més en aquests moments difícils. I per això me n'alegro que, afortunadament, els senyors i senyores de Convergència hagin trepitjat una mica més de carrer i avui es plantegin la desobediència. Me n'alegro, benvinguts. Però espero que ho segueixin fent en el futur per aturar desnonaments, per aconseguir que les persones refugiades puguin arribar a casa nostra, per acabar amb l'explotació laboral, per acabar amb la pobresa energètica. Treballem junts i juntes per desobeir lleis injustes i veure com podem estar al costat de la ciutadania que fa molts anys que juga el seu cos i la seva carrera professional per defensar els drets de totes. Així que lliçons ni una. I acabo ja. Acabo ja. Amb una idea que crec que és important, recollint això que estava dient. Sabem que en moments difícils és quan més reflexius hem de ser, quan més responsables hem de ser. No hem de pensar en l'orgull personal, no hem de pensar en ser 100% coherents amb el nostre. Realment hem de fer esforços per fer ponts, per construir amb els altres i amb els que no pensen com nosaltres. M'ho crec fermament. I segurament la història, quan passin anys, quan passin dècades i miri el moment que estem vivint ara mateix a Catalunya, la història, com ha passat sempre, ens jutjarà. Els ciutadans i ciutadanes de Catalunya del futur, els nostres fills i filles, miraran com ho vam fer nosaltres i ens jutjaran. I segurament no valoraran només qui va ser el que va dir les paraules més grosses, qui va ser el que es va fer el valent polaritzant totalment amb els seus rivals. Jo crec que valoraran la valentia, però també valoraran la coherència, també valoraran la intel·ligència, també valoraran la responsabilitat i també valoraran la sensibilitat. Qui va tenir capacitat de fer un esforç per tenir empatia amb els altres, per comprendre els altres i per teixir ponts allà on ara ens volen dividits. Per tant, la història ens jutjarà, però no només per la contundència de la resposta en un moment determinat, sinó per la intel·ligència i la sensibilitat que sapiguem tenir en el moment més difícil. I ara ja li passaré la paraula a la companya Elisenda, però abans, encara que li passo la paraula a la companya Elisenda, deixeu-me també que li dediqui unes paraules al Pablo, a qui li quiero dar las gracias de corazón por estar hoy aquí con nosotros. Es muy, muy importante. Muchas gracias, Pablo. Muchas gracias también, Irene, Rafa. Estáis aquí unos cuantos compañeros y compañeras de Podemos. Estáis aquí una amplísima representación hoy de los compañeros de Podemos y por tanto a Pablo y a todos y todas vosotras os quiero dar las gracias de corazón.
Las gracias por tanto, no solo por estar hoy en la Diada, en la Fiesta de Cataluña con nosotras, que es importante, sino también por cómo estáis resistiendo en todo el Estado, defendiendo los derechos de Cataluña al lado del pueblo de Cataluña con firmeza y con convicción. De verdad, muchas gracias. Muchas gracias porque lo hemos dicho y lo estamos demostrando. España no es el Partido Popular y quien defiende en Cataluña que España es irreformable es un reaccionario y así hay que decírselo. España es su gente, España son sus pueblos, España son esas miles y miles de personas con las que los que estamos aquí lo sabemos muy bien, hemos estado codo con codo luchando en las calles, defendiendo los derechos laborales, parando desahucios, denunciando la corrupción, exigiendo que se abran las cunetas para recuperar a nuestros familiares enterrados por la dictadura infame. España, las gentes de España, los pueblos de España han mostrado en el pasado y están demostrando en el presente la fraternidad también y la comprensión con los derechos del pueblo de Cataluña. Y por lo tanto, de verdad, muchas gracias por estar hoy aquí. Seguimos codo con codo, defendiendo derechos, conquistando libertades en Cataluña, en España, en Europa y en el mundo. Muchas gracias porque sí se puede.